Un testimoni recollit per el periòdic destapa les pràctiques presumptament poc ètiques d'una empresa de formació en línia amb activitat internacional i seu fiscal declarada a Andorra. El protagonista, Marcos, nom fictici, és un expert en negocis digitals que el 2024 va rebre una oferta laboral amb condicions molt més atractives, 5.000 euros mensuals i teletreball. El contracte, però, mai no es va signar i el període de formació es va allargar mesos sense cap reconeixement legal ni remuneració. Durant aquest temps, afirma haver presenciat mètodes de captació de clients basats en la pressió emocional i la manipulació, especialment envers persones vulnerables. Relata casos com el d'una mare soltera amb 3 fills, un jove de 17 anys que havia estalviat per a la universitat o un noi que acabava de superar una depressió greu, els quals haurien estat víctimes d'aquests abusos. Segons Marcos, tots van ser convençuts mitjançant promeses de canvis vitals i èxits econòmics difícils d'assolir. A nivell intern assegura que l'empresa funcionava amb treballadors sense contracte, sense horaris establerts i amb reunions constants. També denuncia que es magnificava la trajectòria de suposats mentors i es presentaven dades d'èxit inflades. En l'àmbit econòmic, indica que els pagaments es canalitzaven a través de vies poc transparents i en alguns casos des de comptes personals a Andorra. Per raons legals no es poden revelar el nom de l'empresa, però el cas obre el debat sobre la necessitat de regular un sector que, segons el testimoni, combina màrqueting agressiu, explotació emocional i precarització laboral sota una imatge d'èxit empresarial. Coneixes altres casos d'abusos laborals en aquests o en altres sectors o de treball en condicions precàries? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.